venir conmigo. Hombre, y si no le paga algo y le va a hacer al culete, pues ya corto. Al culete, venga, va. Anna. Anna, ay, la Anna, que ens porta una cosa preciosa. A veure, bueno, la Anna... Preciosa. Déu meu, després de tot el que ha passat aquí... Millor això, millor això. Aquí t'han debutat, també. És molt difícil. Sí, a mi m'heu debutat perquè... Realment no ho sé, perquè... Bé, mira, a mi m'agrada viure noves experiències. He de dir que m'encantaria anar a l'Índia, m'encantaria anar amb tu a Belgrado, si puc, m'encantaria... Hablar contigo, Milán. I nada más. Però de moment em conformaré amb el meu reportatge, que també està molt bé, perquè m'han convertit quasi en un personatge virtual. Anem a veure com. No em pregunteu per què estic així. Jo només venia a la inauguració del Media Lab La Salle de la Universitat Ramon Llull. I de sobte m'he trobat així vestida. Que ens ho expliqui el Richard. El Media Lab La Salle és un laboratori únic a Europa perquè combina tres tipus de tecnologies. Un plató de televisió d'alta definició, un laboratori de realitat virtual amb molts perifèrics per fer experiències immersives. Una experiència immersiva és quan nosaltres agafem, per exemple, un casc de realitat virtual i llavors nosaltres el que podem fer és projectar com un món virtual dintre d'aquest casc i nosaltres ens creiem que estem a dintre. I un laboratori de captura de moviment, que és el més gran del sud d'Europa. El sistema de captura de moviment consisteix en agafar un actor, se li posa un traje amb una sèrie de marcadors. Aquests marcadors són unes petites boletes reflectants que el que fan és reflexar una llum vermella que tenim a tot el plató i llavors les càmeres agafen aquesta llum reflexada. I llavors el sistema el que agafa és tot el que està capturant totes les càmeres i ho uneixen dintre de l'ordinador. I l'ordinador el que fa és reconstruir l'esquelet de la persona que està a baix d'aquest actor. I a partir d'aquí doncs, nosaltres podem aplicar-li aquest esquelet a qualsevol ninot virtual que creem. Quin tipus d'empresa ve aquí a buscar serveis? Del sector dels videojocs, productores audiovisuals, del màrqueting i de la publicitat i del sector de la biomecànica. Però això fins ara a on es feia? Hi havia moltes empreses que ho feien internament, sense captura de moviment, per exemple. Llavors, el procés que aquí triguem potser una hora, ells trigàvem amb dos o tres persones un mes. Ara ja no cal anar-se'n a Hollywood per convertir-se en el Gollum. Ho tenim molt més a prop, a Barcelona. Adéu. Sí, per exemple, anuncis com aquell del Citroën C4, em sembla que deia que... El del robot, sí. Que després comença a ballar, doncs això era un actor que li van posar aquest traje, va començar a ballar així, i després... Ho van convertir en cotxe. Inaugurat a La Salle, laboratori Media Lab, dedicat a la creació i formació de videojocs, efectes especials per pel·lícules i simulació biomèdica. Per tant, si voleu convertir, per exemple, a la Lola en un videojoc... Ja ho és, ja ho és. Ja ho és, però... Doncs ja saps, passa't per La Salle i potser et fan això dels botonets. I potser et regalen alguna cosa, no ho sé. Lola, ha arribat el moment de... Sí, però... M'he traslladat cap aquí, o sigui, hauria pogut anar en aquella cadira d'allà o en aquesta d'aquí. Sí. Òbviament, avui...